Moltes gràcies, diputada. Ara és el torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. Té la paraula el diputat Vidal Aragonés. Gràcies, presidenta. En aquesta comissió hem vist en diferents compareixences com les residències de gent gran estaven pràcticament al límit i estem parlant de compareixences dels darrers 2 anys. Al gener, fins i tot, vam tenir compareixences i reunions amb els sindicats majoritaris del sector i les patronals que ens insistien en aquesta idea. Les residències del gent gran es trobaven al límit. Hem volgut i volem situar el col·lapse de les residències del gent gran no únicament fruit de la Covid-19, sinó i fonamentalment en què ja es trobaven al límit. Això sí, volem llançar una altra idea general fonamental. Tots els efectes del que estem visquent com la Covid-19 són evitables. Són evitables perquè la nostra societat té coneixements científics i mitjans tècnics suficients perquè això es pugui reduir ràpidament a la mínima expressió. Això sí, també diem una altra cosa. L'organització econòmica i social que tenim, el capitalisme, dificulta que es pugui sortir ràpidament d'aquesta crisi. Per què? Perquè situa la competència i l'interès privat i això és absolutament un fre a la planificació, a la cooperació i a l'interès col·lectiu. Sobre l'actuació d'aquest departament, conseller, mirin, nosaltres volem valorar d'una manera correcta les instruccions i resolucions que han anat fent públiques i aprovant durant les darreres setmanes, però el problema el situem en una altra realitat. Per una banda, les pròpies residències, manca de treballadors, manca d'EPIs, manca d'atenció sanitària, també la manca d'intervenció o incapacitat o impossibilitat de control per part de la pròpia administració pública, per part del seu propi departament. I això no és un retret, conseller. Volem compartir amb vostè perquè ens faci una reflexió i realment pensa que en aquelles residències que hi ha gestió privada, des del departament es podia intervenir absolutament. I a la vegada també li fem una primera pregunta. Que no hi hagués EPIs a la residència de gestió privada durant els primers dies i fins i tot algunes a dia d'avui, de qui és responsabilitat? Era bo que puguem tenir resposta sobre això. Tampoc s'han fet PCRs a les treballadores ni a la gent gran de les pròpies residències. I tot això amb una manca de resposta ràpida i eficient, ja sigui de qui gestiona, ja sigui del departament, ens ha portat al col·lapse absolut, com mai ho haguéssim imaginat. Fa 2 setmanes, des d'aquest subgrup parlamentari, li demanàvem intervenció de la residència. Quan parlàvem d'intervenció, li estàvem parlant que es passés a gestionar pel propi departament o que els efectes serien devastadors. I quan parlem d'intervenció, no es tracta d'anar a intervenir aquelles residències que no poden donar resposta o que no volen donar resposta. I aquí nosaltres diferenciem. Hi ha hagut petites residències que ho han intentat tot, no únicament els seus treballadors i treballadores, que ho fan sempre, sinó la pròpia direcció. Però també ens ha donat la sensació que hi havia algunes gestions en residències de grans empreses que semblava més que li volguessin fer un pols al departament que no pas resoldre els problemes. D'això ens agradaria que el senyor conseller ens pogués explicar què en pensa i si se n'ha trobat. Això sí, nosaltres el que li plantegem és revertir la gestió privada, començar un procés de gestió pública on hi hagi una tríada d'administració pública, treballadors i treballadores i familiars de la gent gran. A banda, també, es faci o no es faci això, li estem plantejant, hem plantejat un pla d'urgència. Pla d'urgència que passa per proves, PCRs, EPIs, de personal suficient i atenció sanitària de manera urgent, ràpida, efectiva, reduir al màxim el número de treballadors i treballadores en quant a la rotació, perquè això és un problema també pels contagis, i en els positius que puguin donar, ja sigui de treballadors, però sobretot també de gent gran, ràpidament, espais medicalitzats al marge, si no es poguessin trobar espais medicalitzats, doncs en centres mèdics. Volíem també valorar alguna qüestió que no guarda relació amb les residències de gent gran. Fem una valoració també de matèria laboral. A respectes del Ministeri de Treball s'ha de regular el CERTOS, el que suposa fins i tot que empreses amb beneficis multimilionaris puguin estar no assumint costos que a la vegada que siguin els treballadors i treballadores i comencen a percebre la prestació de desocupació i també anuncis falsos que generaran frustració com que s'havien prohibit els acomiadaments. Nosaltres no tenim competències en matèria laboral, en normativa laboral, millor dit, però sí que podem reorientar la inspecció de treball. I li demanem al respecte, el conseller, que la reorienti i que a banda dels accidents de treball hi hagi una triada que sigui per una banda l'actuació respecte a protegir els treballadors i treballadores del Covid-19, la defensa de l'ocupació i, en tercer lloc, actuar contra els sectors fraudulents que estan sent més generalitzats del que podríem pensar. També sobre la renda garantida de ciutadania.
tenim molt clar els canvis que s'han fet en relació a facilitar la tramitació i la gestió, però per nosaltres no es tracta únicament d'un tema de formes, sinó que fonamentalment es tracta d'un tema de fons. I de fons significa que hi hagi més supòsits, més persones que puguin accedir a la renda garantida de ciutadania a través de canvis normatius que han de significar més dret subjectiu per més persones. I per últim, perquè ens acaba el temps, volíem fer una petita reflexió sobre menors i adolescents. Més enllà de la crítica permanent que nosaltres fem al que ve a significar la gestió privada, sí que pensem que en l'actual moment mereix una reflexió de com es pot fer compatible la garantia de confinament amb una certa flexibilització de la realitat que té la nostra canalla en aquests centres. Perquè són diferents, perquè un nen, una nena o un adolescent té necessitats adolescents diferents i, per tant, que reflexionem al respecte de com això es pot dur a terme.